Jo soc Clàudia Roda i estic al davant del projecte Agrològic. Som un viver especialitzat en la producció de portampels, plançons d'oliveres i arbres fruiters i ornamentals. I el 2020 vaig decidir engegar aquest projecte, deixant enrere gairebé 10 anys d'ensenyament de la llengua anglesa per donar continuïtat al llegat familiar de més de 5 generacions dedicant-nos al món de la pagesia, però fent-ho des d'una mirada pròpia i més actual. Agrològic ve de la idea de fer les coses amb lògica, no? Des d'un criteri de sostenibilitat, però també d'englobar la tradició amb pràctiques més modernes i sostenibles. Nosaltres tenim com una doble activitat. D'una banda som productors de fruita, no? De manera que coneixem de primera mà tota la problemàtica del sector. Produïm pera i poma principalment, aquí a Vilanova de la Barca, i per la part dels vivers produïm la planta. Tot això ho vaig entomar jo el 2020 per diverses circumstàncies familiars i a poc ho he anat fent amb la màxima il·lusió i anant sumant nous aprenentatges perquè cada dia en el món agrari és com una nova descoberta. Per mi personalment, si penso en llegat familiar, penso en tradició i sobretot la cultura de l'esforç i de l'estima per la terra. El que diem nosaltres és que el preu en el fons s'oblida ràpid, però un mal arbre dura molts anys, no? Llavors, el que ha de mirar un agricultor abans de comprar un arbre és veure quin sistema radicular té, sobretot que no hi hagi cap mena de malalties ni patògens que puguin afectar la sanitat vegetal de l'arbre i també que tingui un cert vigor, no? Perquè això vol dir que l'arbre ha crescut amb els nutrients necessaris, però alhora volem que estigui equilibrat, perquè un excés, per exemple, de certs fertilitzants o de nitrogen també pot fer que l'arbre sigui més propens a agafar malalties. Llavors, en resum, jo diria equilibri de la planta, bon sistema radicular i absència de patologies visibles. Jo diria que el que ens diferencia de la resta de vivers, a banda d'aquesta mirada més regenerativa, és poder assessorar els agricultors o els nostres clients de ben a prop, fins i tot després de la plantació. És com oferir un servei postvenda. Nosaltres, per poder intentar anar fent passets cada vegada cap a aquesta direcció que entenem que és el futur, perquè si no estem restant fertilitat a la terra en comptes de donar-n'hi més, una de les decisions que vam prendre ja fa 4 anys és deixar d'utilitzar herbicides. Per què? Perquè els herbicides són molt agressius amb tota la vida microbiològica del sòl. A part d'això, també mantenim constantment la presència d'una coberta vegetal, que això fomenta la biodiversitat i que les mateixes plagues continuen enemics naturals que ens ajuden, no? Per exemple, per lluitar contra el pugó, la presència de les marietes és molt favorable, no? I això passa amb la majoria de plagues. Jo personalment també hi ha una part molt de convicció, no? De dir, sabem que el sol juga un paper essencial, llavors estem perdent fertilitat, no? Tots els estudis apunten que si no fem res en els propers 100 anys ja no es podrà quasi cultivar al terra, no? I quasi tot serà amb hidropònia, a base d'aigua i productes, aigua si en tenim, i productes químics, no? I dir com jo puc ser part d'aquest canvi, no? No cal fer grans canvis tots de cop, però a poc anar buscant maneres d'anar sumant en positiu i anar tirant cap a aquesta regeneració, no? Que no és més que regenerar, la mateixa paraula ho diu, la terra que ens hem trobat en herència, no? Dels nostres pares i dels nostres besavis, que amb tota la bona voluntat, no? Van fer el que sabien amb els coneixements que tenien en aquell moment. El canvi climàtic i l'augment de la temperatura i de l'escassetat d'aigua evidentment és un factor molt important. També els fenòmens que cada vegada són més extrems, no? Cada vegada hi ha més gelades, fora de temps, no? Més pedregades. Això et fa sentir una mica com que estàs a l'empara de no saps ben bé qui, perquè són coses que estan fora del teu control. Llavors això sí que existeixen les assegurances, però potser no acaben de funcionar tan bé com nosaltres voldríem. A mi personalment em genera bastanta ansietat, no? Cada cop que sents tronar, dius, mare de Déu, no? Tota la feina que he fet en un any se'm pot anar a Norris en mitja hora. Per mi el principal problema que he tingut com a dona jove agricultora
a set pot ser que els homes em prenguin en sèrio, no? Recordo quan vaig començar que deien aquesta noia que ha vingut a fer de pagesa com si fos un joc, no? I ara doncs ja, no sé, em sento com que soc la Clàudia, soc agricultora i doncs que em tenen en compte per moltes coses, no? Però és veritat que parteixes com de -2 o -3, no? T'has de guanyar la teva credibilitat doncs, a base de molt esforç i de demostrar doncs, que tu també saps moltes coses, també n'hi ha moltes que no saps, i per això crec que és molt important doncs, la humilitat i sempre estar obert a aprendre, no? Però bueno, que és molt bonic també tenir dones dins del sector, que crec que cada vegada n'hi ha més, no? I poder trencar doncs, aquests prejudicis de que la pagesia només és un sector per als homes. Jo primer el que diré és molt important formar-se i veure doncs, quines alternatives. O sigui, el que no podem fer és pretendre fer el mateix canviant només la manera de fer les coses, i també hem de canviar els paràmetres i els esquemes mentals una mica, perquè si no podem cometre greus errors com els que jo he comès i encara estic cometent, no? Que et perjudiquen molt a nivell, doncs, sobretot econòmic. Llavors, tinguis molt clar el que vulguis fer i aposta per allò. Busca alternatives i assessora el millor que puguis perquè has de canviar moltes coses a l'hora de treballar, no només una. Jo crec que a mitjà, a llarg termini valdrà la pena i siguis valent i endavant.